Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Passen 10 minuts de les 8 del vespre aquí a Sants 3 Ràdio, en directe al 103.2 de l'FM al Districte Esportiu, i engeguem ja parlant de running, perquè avui ens acompanya aquí als estudis de l'emissora en Fernando Zurita, que és el vicepresident del Club Atlètic Running. Fernando, bon vespre. Bon vespre. Volem presentar un club, aquest Club Atlètic Running, que es dedica al running i també a les caminades. Primer, Fernando, presenta'ns aquest club. Quina és la vostra activitat habitual? Bueno, doncs mira, el Club Atlètic Running data del 1979 i es va crear al voltant de l'antic estadi de Montjuïc. Des d'aleshores sempre s'han fet entrenaments els dies feiners a les 6 del matí i els dissabtes i caps de setmana a les 7. A partir de la remodelació de l'estadi per a les Olimpiades del 92 es van traslladar a l'estadi de Serraïma. I després, més tard, vam anar a parar a la seu que som ara, que fa uns 10-12 anys que estem, que és a les Tres Gimenees al carrer Vilavila del Poble Sec. Bueno, tenim des de socis de 20 i pocs anys fins a jubilats de 80 anys. Llavors intentem abarcar un abanico d'activitats que siguin per tothom, des de curses fins a caminades. Això mateix, ara ens comentaves curses, caminades durant tot l'any. Què feu al llarg dels mesos? Ens comentaves fora d'antena que feu caminades i curses cada mes. Cada mes, sí. Tenim una competició interna dins del club que nosaltres anomenem Atleta 10 per a les curses i marxes per a les caminades, de les quals des de la junta directiva cada mes fiquem una cursa que, entre cometes, és obligatòria anar qui vulgui a participar. Després, a final d'any, se fa una classificació de totes les curses i se reparteixen uns premis. En el cas de les caminades, com no són competitives, donem un premi a tothom que hagi participat en més de 6 caminates. Quina diries que és l'essència del vostre club? És una família. És una família perquè, a part de ser un club d'atletisme, el bon ambient que hi ha entre la gent jove i la gent gran fa que qualsevol persona que vingui se senti estimada. Mai deixem de banda ningú, encara que vingui una persona que cor poc, els primers dies se l'acompanya, se li dona les regles fonamentals perquè comenci a aprendre a córrer, que ràpidament agafi un bon ritme. I després, a part de que ser un club d'atletisme, també participem en moltes activitats que no són d'atletisme però a la ciutat de Barcelona, com per exemple l'organització de la cursa del Poble Sec al mes de juliol, i després des de fa ja molts anys també portem l'avituallament de la Marató de Barcelona, quilòmetre 30. Ara entrarem a comentar aquesta caminada del Poble Sec. A l'hora de practicar el vostre esport, trobeu algunes dificultats, ja sigui burocràtiques, legislatives o a l'hora del dia a dia de fer les curses i caminades? Home, tots sabem que ara hi ha un boom amb les curses i la major dificultat que hi ha és el preu de les curses, sense cap dubte. Cada cop són més cares perquè cada cop hi ha més gent que vol córrer. Sí que ens agradaria tindre més subvencions per part de l'Ajuntament i per part d'altres entitats per poder organitzar millor les coses, però bueno, amb el que tenim ens conformem i intentem fer-ho el millor possible. I teniu un espai on centralitzar l'activitat del vostre club? Sí, nosaltres estem al carrer Elcano de Poble Sec i totes les reunions les fem allà. Amb antelació reservem la sala i després, quan fem alguna festa o alguna trobada amb molts socis del club a l'entrega de premis, sempre anem al Centre Cultural del Sortidor. Les últimes 2 cites esportives del Club Atlètic Running han sigut a Collserola. Ara fa 2 setmanes vau fer una cursa interna del club. En què va consistir aquesta cursa? Bueno, aquesta cursa fa molts anys que es fa i sempre es fa al mes de maig i és una cursa social que és gratuïta i que participen tots els socis del club i amics. Consta en una caminada que surt a les 8 del matí i amb una cursa que sortia a les 8 i mitja. Com a cada any, va ser un dia esplèndid, 2 just vam disfrutar i després vam esmorzar, com a sempre, al restaurant al Can Valldaura fins a quasi al migdia. Per tant, la famosa norma de caminada i esmorzar ben posat es compleix en aquest club. Sí, aquest club. Per exemple, una cosa sagrada és l'esmorzar els dissabtes. Els dissabtes hi ha un entrenament i una caminada per la gent gran i després a les 9 i mitja tinguem un bar que li podríem dir que és una mica la seu social
i allà després fem petar la xerrada, que és el més important. Ara ja de cara a l'estiu ja ens traslladem a la platja, a un xiringuito que es diu Escrivà, que està al front marítim, i llavors allà després d'entrenar podem fer un bany i després ens desplacem a un altre bar del Poblenou. Però bueno, podríem dir que dintre del club d'atletisme tinguem una part gastronòmica també, que ens agrada a tots molt. Per tant, esport, menjar amb gastronomia, cohesió, família, això és com una nova família esportiva, podríem dir. Sí, podríem dir que sí. I aquest cap de setmana heu tingut una caminada, en aquest cas a Collserola. Com va anar aquesta cita de 12 quilòmetres? Doncs molt bé, precisament la vaig organitzar jo, perquè este mes, degut a les activitats que teníem al club, no teníem... Sempre solem anar a alguna caminada que organitza alguna associació, però este mes, com també ens agrada descobrir la part de Collserola, vam estar per tota la part de Sant Pere Màrtir cap al Pantà de Vallvidriera, i molt bé, va haver una participació de 13 persones, a meitat de camí vam parar a esmorzar i vam començar a les 8 i vam acabar sobre les 11:30. Teniu activitat durant tot l'any o a l'hivern pareu per les temperatures? No tinc activitats tot l'any, inclús al mes d'agost. Al mes d'agost, cada cap de setmana es realitza una sortida, cada cap de setmana, tots. Hi ha una, per exemple, que és al Garraf, a Olivella, que fa un munt d'anys que es fa, que després es fa un esmorzar al restaurant Les Piques, que és un restaurant que obre expressament pels socis del Club Atlètic Running per esmorzar aquell dia. Les properes activitats que afrontareu des del club seran la primera 18 de juny, aquest trail i caminada 3 municipis que sortirà des de la Noia, que serà cursa i caminada a la vegada. Sí, és l'última activitat ja d'aquest any, d'aquesta temporada, i sempre des de ja fa un parell o 3 d'anys intentem que l'última del mes de juny coincidisca la caminada i la cursa, així anem tots junts i després fem el dinar social amb el qual acabem la temporada. Però per exemple també este divendres tenim una altra activitat que és nova d'aquest any, que és una caminada que fem nocturna des del velòdrom d'Horta fins al restaurant Can Gené, que està a Collserola, al costat de Sant Medir. Allà sopem i després tornem. Aquí és una cita feta per sopar, perquè sortida d'Horta i per arribar a un restaurant. Sí, fem diverses d'aquestes. Hi ha una molt famosa que es fa ja fa molts anys també, que és la pujada a la Mola. Sopem a la Mola i baixem. Aquest tipus d'activitats, porten més gent pel fet d'acabar en un restaurant o no noteu canvi d'afluència públic? No, sempre, més o menys, al Club Atlètic Running som uns 130 socis, em sembla que estem ara, 130 i pocs socis. Més o menys, sempre participen els mateixos a les coses. No els mateixos, però vull dir, sempre són les mateixes cares. Vull dir, els que corren sempre solen ser un grup bastant elevat de gent més jove, els que caminen són més grans, i normalment aquestes coses sempre sol vindre més la gent gran, jubilada, que la jove. Però bueno, cada vegada, com a uns ja ens anem fent grans tots, doncs ens anem compaginant uns amb els altres. El relleu generacional. Sí. De cara al juliol, el dia 16, diumenge 16 de juliol, ens portareu la cursa del Poble Sec que organitzeu vosaltres. Sí. En què consistirà? Són 5 quilòmetres per als carrers de Poble Sec, és un circuit de 2 voltes i té la sortida des de ja fa 2 o 3 anys. Normalment sempre es feia aquesta cursa des del poliesportiu Les Tres Gimenees, però un any que va estar en obres vam tindre que canviar la ubicació de la sortida i l'arribada i vam anar al Centre Cultural del Sortidor, i ara ja ens sentim molt còmodes perquè ja puguem preparar el dissabte a la tarda ja una sala per la recollida de dorsals i aleshores ens va molt bé. Simplement la sortida és d'allà, com t'he dit, són 2 voltes a un circuit de 2,5 quilòmetres i després entrega de premis i després, com no podia ser una altra cosa, un esmorzar amb tots els socis del club per acabar. Si li s'ha d'agrair que al mes de juliol estan de vacances, vinguin a passar el matí, perquè clar, aquesta cursa fa falta molta gent. Totes les cruïlles s'ha d'anyar una persona, vull dir, necessitem una 60-70 de voluntaris tranquil·lament. Imaginem que algun dels nostres oients s'ha inspirat pel vostre club. Quines vies d'entrada, com pot accedir al Club Atlètic Running? Té la pàgina web carunning.net i després tenim un correu info@carunning.net també, i nosaltres precisament jo sóc un dels que em fico en contacte a les persones que ens truquen i anem a poc anem captant bastants socis.
Un inconvenient que tenim una mica gran és l'hora dels entrenaments, perquè sempre entrenem a les 6 del matí, som molt matiners. Ostres, 6 del matí. Aleshores ens agrada, entrenava aviat perquè així te'n vas després a treballar amb les piles cargades, però van entrar gent. Ara fa poc va entrar una noia precisament que viu aquí a Sants, joveneta, i ara fa un parell de setmanes o 3 també ha entrat una altra noia de 21 anys i estem encantats. I ja per acabar, Fernando, com convidaries a l'audiència a sumar-se al vostre projecte? Bueno, fer esport és important, tots ho sabem, no? I avui en dia a tots ens agrada. Sempre dic el mateix, us faríeu creus de la gent que hi ha a les 6 del matí corrent pel litoral. Hi ha moltíssima, però molta. I bueno, animar-vos, i ja sabeu on som, si voleu vindre a provar, estem encantats. És l'esperit de Running, com sempre. Ell és en Fernando Zurita, el vicepresident del Club Atlètic Running. Fernando, gràcies per venir i molta sort en aquest final de la temporada. Gràcies a vosaltres. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.